València, Hollywood i Turbi és l'últim treball publicat de Manuel Molins. Manolo, benvingut. Gràcies. València, Hollywood i Turbi, una obra de teatre que ha guanyat 2 premis, el Premi Calell i el Premi de la Crítica en Teatre 2012. Sí. Com va sorgir la idea de fer aquesta obra? Home, la idea va eixir per una raó molt simple. Jo crec que els valencians tenim molt poca memòria de lo que nosaltres som, no? I aleshores el personatge d'Iturbi és un personatge per a mi tan important, o més, pot ser, que, o almenys en aquesta línia de Blasco, Sorolla, en fi, tot aquest tipus de gent. En el seu cas la cosa es complica perquè la música és més abstracta, ell no va tindre darrere un partit polític com en el cas de Blasco, que tenia un partit polític que, bueno, la literatura sempre, diguem-ne, queda, no? La música és una... Després la seva tècnica avui en dia també, tu saps perfectament, està una miqueta arraconada, superada, ja no està de moda la tècnica aquella de la landa landosca, aquella ja no està de moda. Per tant, jo penso que han confluït moltes coses i també el seu posicionament polític, perquè ell tenia una estranya posició política, tot i que al final, doncs bé, era un conservador americà, un republicà americà i ja està, no? Podríem dir això de som músics hem vingut a tocar? Sí. Per allò del posicionament. Sí, per allò del posicionament. Això és el que sempre es diu, som músics i hem vingut a tocar. Exactament. Bé, però ell sí que se posiciona, de fet, ell fa coses... Però, bueno, això és el de menys. A mi el que m'interessava, sobretot, era, per una banda, la memòria històrica dels valencians i, per altra banda, un enigma que jo crec que és molt important, que a més ho diu un dels personatges. Un dels personatges diu no tot gran artista és una gran persona. Saps quin és l'enigma que separa l'art i la vida? Normalment se diu que l'art, la bellesa i el bé, segons la trilogia, diguem-ne, clàssica, aristotèlica, anaven units, bé, veritat i bellesa, i no és veritat, no és veritat. La bellesa, el bé i la veritat no van units, i cada dia ho veiem. I aquest és un cas també semblant. I a més és un tema que m'interessa molt i que he indagat en altres obres, no? I en aquest cas també. Com era d'Iturbi, fer un València, Hollywood i Turbi, quin punt, què representa dins de l'obra dramàtica de Manolo Molins? A veure... Si tu has revisat al llarg de la teva vida i al llarg de les teves obres, sempre has revisat la història, sempre has revisat determinats personatges històrics vinculats als valencians, personatges valencians. I ara vas a un personatge popular. Sí. Anem a veure, el títol ve donat perquè precisament un dels personatges que tu coneixes molt bé, la Marion Sibury, diu dir València i Hollywood és dir Iturbi. Per tant, València, Hollywood i Turbi, perquè ningú més havia aconseguit l'èxit que ell havia aconseguit, diguem-ne, un valencià a Hollywood. Què representa? Bé, com tu també has dit, jo tinc una línia de treball i d'investigació més o menys històrica. Jo no diria mai... A mi el teatre... Jo penso que no hi ha teatre històric, perquè tota la història que se fa és en el moment actual. Per tant, estem sempre parlant del present. El teatre sempre és present. Podem fer la coartada de retrotraure'ns al passat o fer creure que ens estem retrotraient al passat, però realment no sabem què va passar en el passat. Parlem sempre del present. Però bé, sí que és cert que, diguem, hi ha una línia de revisió de certes coses, diguem-ne, de la història dels valencians. I en aquest aspecte, diguem-ne, però en aquesta línia jo no havia entrat mai en personalitats, sempre en fets i personatges inventats o personatges històrics, però més col·lectius. A mi m'agrada molt el personatge col·lectiu, és una cosa que jo he après molt, tant en John Ford com en Billy Wilder, com en els grans mestres. No m'agraden els personatges, diguem-ne, absoluts, m'agrada que tot estigui com més col·lectiu, més harmònic, més global. I aquí també passa una miqueta el mateix, el que sí que està més centrat en la figura d'ell. Un altre tema que jo crec que també és interessant és que el problema del tractament del temps. El tractament del temps en la dramatúrgia contemporània és una de les coses més interessants, tant en la dramatúrgia de les pel·lícules com en la dramatúrgia del teatre. És dir, avui en dia plantejar una obra com plantejament, nus i desenllaç d'una forma lineal és una cosa que ja no té apenas ningú sentit. Per tant, aquí també anem jugant en la temporalitat i a mi això també m'agrada molt en una història que és
els punts bàsics són realment històrics, anar combinant de forma harmònica el temps, no? El que és present, el que és passat, etc. No? I aleshores jo penso que el que representa és dins d'aquesta línia, perquè després hi ha altres línies en la meva obra, com metrofarses, coses més divertides, coses més... Bueno, hi ha una miqueta de tot, que uno ja té 23 anys, i clar, quan tu no tens 23 anys ja tens obra, que anem a fer. I jo penso que el que representa és això, un tornar a recollir un element, diguem-ne, de valencianisme, i aquesta memòria històrica que, curiosament, aquí no la fa ningú. És a dir, teòricament som la gent que no som de dretes, que no mai de la vida, si Iturbi s'hagués presentat a unes eleccions, cosa que no, gràcies a Déu, mai de la vida l'hauríem votat, i som els que estem recuperant-lo, perquè ell sempre se queixava, i tu també ho saps molt bé, de que l'establishment valencià no li feia mai cas. I que no, sí, li van concedir ara una sala a Iturbi, un carrer a Iturbi, bé, però no, tonteries. Tenia la seva vanitat i el seu ego. Home, ell té molt d'ego, però té raó, perquè en el fons, també ho diu un dels personatges, la mare, en el fons una cosa que també sembla clara és que l'establishment valencià no li perdona mai que no és de l'establishment, que ell ve de la pobresa més absoluta. I per tant, ahí també hi ha, diguem, un element de classe. Ell no és un senyor ric, ell no és un senyor que teòricament havia d'haver triomfat, perquè ell ve de lo més baix dels barris de València. Per tant, i este arriba a ser un dels grans valencians. I ahir l'establishment mai acaba de... I ell, per altra banda, evidentment, és un senyor amb molt d'ego, és un senyor que ha triomfat, que ve del no-res, i, claro, ell vol que li reconeguen el que ell considera que li han de reconèixer. No sé si tot el que ell volia és així, però jo crec una miqueta més sí. Per exemple, un fet curiós és que tu vas a la filmoteca o a la videoteca pública i no hi ha res. Hi ha l'Anchors Away, el Levando Anclas, i dos cosetes més, i això ho pots trobar en el Corte Inglés. Per què no s'ha fet un pacte amb la Fundació Iturbi o amb qui siga? És igual. I aleshores tenim el seu llegat i podem treballar-lo, podem estudiar-lo. A mi, Carles Santos, este gran boig meravellós que està com de Vinaròs, ell me deia una volta que quan ell era xicotet volia ser com Iturbi, perquè ell l'havia vist tocar en directe i volia ser com Iturbi. Clar, ara ja no se porta aquesta forma de tocar, però bé, ho vinc a dir per això, precisament, no? Per què no podem estudiar-lo i per què no podem treballar-lo més? Perquè molta gent, fins i tot de la música, els conservatoris, no saben apenes què és Iturbi. O sigui, no han estudiat el llegat musical, per exemple. Ha sigut un Domènec Part, tu mateixa, jo, és a dir, gent que teòricament no tindríem per què. Però a nosaltres ens apassiona, jo crec, que la cultura, i ens apassiona el debat de la cultura i les aportacions de la cultura. I, per tant, jo crec que en això som més americans i estem per sobre de les batalles polítiques. El que no n'hi ha dret és que aquest Canal 9, pel fet que tu sigues d'un signe o d'un altre, te tira al carrer, o, per exemple, augmente, com sabem perfectament, la plantilla, tu estaves en Canal 9, tira a molta gent, després augmenta la plantilla al doble, després al triple, per col·locar a la seva gent. Home, no, mira, això no es fa així. La cultura és una altra cosa. I jo crec que nosaltres sí que tenim, i en això ens reivindiquem, com a homes de cultura, que estem una miqueta per sobre d'aixes coses. I jo crec que els polítics i els suposats homes de cultura o dones de cultura acostats al poder polític haurien d'aprendre una miqueta i ser més oberts, més universals, més cosmopolites, una miqueta més Iturbi. Quedem-se en aquesta idea una miqueta més Iturbi. 2 premis, publicada, però quan pujarà a l'escenari? Bueno, això és un problema greu. Jo estava en contacte amb el nou director general de Cultura Arts, el senyor Manuel Tomàs. En principi, ell es va il·lusionar pel projecte, me va demanar que li redactara un projecte, li van fer un projecte, li van fer un pressupost, i bueno, no saben què passa. Ara es veu que és el moment de Jorge Juan. Jo no tinc res contra Jorge Juan,
però no sé, hi ha coses molt curioses, no? O sigui, quan t'estàs plantejant figures que són més properes i, no sé, de sobte... No sé, són coses enigmàtiques. Ja espero que algun dia puguem portar-la a l'escenari perquè jo crec que serà un gran espectacle, sobretot un espectacle, diguem-ne, familiar. A partir de xiquets, a partir dels 11-12 anys poden anar a veure-ho, i un espectacle que recrea el món de la pintura, o sigui, el món de la pel·lícula dels colors de la Metro Goldwyn Mayer, el món de la música, fins i tot jo pensava també com a espectacle el record de la Cyd Charisse, aquelles ballarines, aquelles Leslie Caron, aquelles Cyd Charisse, en aquelles músiques dels arts musicals de la Metro. No sé, és dir, jo crec que se podria fer un espectacle molt bonic, molt interessant i molt ric, un espectacle que s'ha de fer en diners públics, perquè avui en dia els diners privats, si els públics van mal per mala gestió, doncs els altres, pobres, és que no tenen res. O no tenim res. De moment tenim així l'obra, València, Hollywood i Turbi. Manolo, moltes gràcies per dues coses, per la part que em toca, també en el món d'Iturbi. Gràcies per tornar a posar en valor la figura d'Iturbi, per fer-la transparent i portar-la a la llum, fer-la visible, i sobretot gràcies per reflexionar sobre els personatges, sobre la història i sobre la cultura valenciana. Molt bé, gràcies a vosaltres.